Bueno, al final és una mica el que ja vam parlar amb l'equip el dilluns. Jo crec que el partit de Saragossa vam continuar creixent com a equip i donant una bona imatge com vam tenir en el Huesca, sobretot la primera part. Era un partit molt igualat, al final aquests partits s'han d'anar cultivant, per dir-ho d'alguna manera, a poc a poc. Són partits que s'han d'anar guanyant terreny respecte al rival i era el que estàvem fent, i ho estàvem fent bé, ho estàvem fent amb la pilota, ho estàvem fent a camp contrari. És cert que no arribàvem, però el control era nostre. I són detalls, un cop més, no vam estar encertats en una acció defensiva. També és cert que quan comences a atacar i comences a anar cap a camp contrari, doncs comences a desprotegir-te una mica més per les transicions de l'equip rival, i en una d'aquestes doncs ens van agafar, vam cometre un penal i es van avançar ells, i després és molt complicat intentar donar-li la volta. Ho vam intentar, l'equip sempre ho intenta, no va ser possible, i vam marxar una sensació bastant diferent a la del dia del Nàstic. El dia del Nàstic sí que marxes enfadat perquè has sigut inferior al rival, el dia del Saragossa marxes decebut perquè no t'han dut els 3 punts, però pensant que s'han fet moltes coses bé. Llavors, intentar repetir aquests dos últims partits que hem fet, el dia de Huesca i el dia de Saragossa, però amb la diferència, si podem, de marcar primer i de marcar-ne més d'un per poder guanyar el partit. Bueno, al final l'equip està responent molt bé, també és part de la seva feina o de la seva responsabilitat. Al final és el que han de fer, han d'entrenar el millor que puguin, han d'entrenar el dia a dia, han d'intentar millorar amb tot el que puguin, però ho estan fent, i això és una bona notícia, perquè a vegades no sempre passa. I aquest ímpetu que tenen els entrenaments i com s'estan presentant ells en els partits, doncs si no canvia res i si tenim la capacitat de mantenir el nivell que estem tenint, doncs al final algun dia els punts cauran de la nostra banda. Jo veig els jugadors molt motivats, veig els jugadors molt ficats, jo ho vaig dir en el seu moment. No és una qüestió d'on estem ara, ni on estarem, ni de quin és l'objectiu, ni d'on podem arribar, ni... No són preguntes que s'hagin de fer. El que han de fer és disfrutar, el que han de fer és aprofitar els moments que tenen de joc i gaudir-los, no? Al final jo crec que et pots agafar sempre les coses amb dues perspectives. Una és amb molta energia i l'altra és amb una mica d'ansietat, no? Quan les vius amb molta energia probablement tendeixes més a l'optimisme, no? O a disfrutar de les coses. Quan les vius amb una mica d'ansietat, sols tendir a no disfrutar-les tant i a patir més les experiències. Doncs aquest equip el que ha de fer és tenir energia, disfrutar dels partits que juga a Divisió d'Honor, seguir jugant al futbol que juga i ser una mica més determinants a dalt, que ho serem, que arribarà. Encara no ho estem sent, però arribarà. Jo estic molt tranquil, molt confiat amb l'equip, m'agrada els jugadors que tinc, m'agrada com entrenen, m'agrada com plantegem les setmanes, m'agrada com juguem el cap de setmana. Tant de bo contra Lleida ens puguem endur els 3 punts perquè s'ho mereixen i perquè volem. Al final, més que els punts, també és una mica entendre doncs d'on venen els equips. El Lleida va tenir doncs l'encert de guanyar la primera jornada contra el Huesca. També és una jornada on la gran majoria d'equips venien d'un peron doncs de 3 setmanes, que els resultats sempre es desdibuixen o es dilueixen. La realitat després d'això és que han sumat 2 punts de 9. Suposo que vindran amb la necessitat, no la necessitat real de treure els punts, però sí amb la voluntat de canviar les coses. Van perdre a casa contra el Jàbec, i igual que nosaltres els veiem a ells a un punt i pensem demà hem d'aconseguir superar Lleida, doncs ells ens veuen un punt per sota i diuen demà és una gran oportunitat per superar el Sabadell. Al final no podem decidir sobre això, és un factor que queda molt subjecte a com es desenvolupi el partit. El que sí que podem controlar o intentar controlar és qui volem ser nosaltres en pilota, què volem que passi, com volem o com volem que es senti el rival quan vingui aquí a Olímpia. Intentarem replicar aquests factors amb molta intensitat, amb molta confiança, amb molta determinació per fer un bon partit, i tant de bo, ja et dic, que els 3 punts es queden a casa.